Un, dos, tres, piedra, papel, tisores. Un, dos, tres. Home, president. Sí. Sí. Clar, tots dos són presidents, clar. Sí, sí, tot i que amb un d'ells li queden 4 dies. Com? No sabia que querías dejarlo, pero si solo llevas 2 meses. Bueno, ¿cómo era la reunión de dilluns? Ah, explíquenme cosas. Oh, perfecto. ¿Qué? El lunes fue un día redondo. Uh-huh. Firmamos un pacto histórico con la Generalitat y conseguí que Batasuna condene la violencia. Sortu. Como una tapia. No, se llama Sortu, Batasuna. Ah, sí. I tampoc és mèrit de vostè, això. No. I el de pacte històric amb la Generalitat serà perquè és la mateixa història de sempre. Ja, ja, ja. Soler, un respecte. Perquè gràcies a Convergència hem aconseguit que en Zapatero ens torni la factura de 760 milions d'euros que ens devia. Mira. Bueno, vamos a ver. Yo creía que eran 760 euros. Però, bueno, i què passa amb les transferències pendents i amb lo de l'aeroport del Prat? I també hem aconseguit que ens torni a deixar endeutar. Negociador! Gràcies! I no només això, com que no ens en refiem, el seguirem de prop fins que ens pagui. I com ho faran? Artur, això és tenir gran collons! Així, el Duran serà el nostre cobrador del frac. Quan em vas dir que em necessitaves a Madrid, no em vas dir que era per això convergent de la punyeta? Durant, no et queixis, que aquest trajo et queda com un guant. I a més, amb el barret no se't veu la calva, Sarillo. Això m'ho pagaràs, Artur! Això mateix l'és de dins Zapatero. Va, per favor, no es barallin, hem de gravar un gag. Aquest és el seu guió i aquest el seu. Vinga, ràpid! I jo què faig? Doncs vostè seguint el Zapatero no és el que ha de fer. Que no penso seguir el Zapatero, collons! Aquest segueixo tu. A mi per què? Ah! Però van ser 6.000 euros, va. Treu la pasta, Soler. No, però, escolti, 6.000 euros de res, tampoc n'hi ha parlat. Doni, Soler, deu diners a Unió. Treu la pasta, va.